Què en penses de la gestió de les fronteres per part de la Unió Europea? Doncs la Unió Europea s'està configurant no com un estat democràtic lliure, sinó ni com una unió d'estats, no? Que és com es defineix la Unió Europea, sinó com un club d'estats. No? Els estats tenen un club i són molt gelosos, no? de les seves fronteres. En principi es va crear amb la Unió Europea dient que no hi hauria fronteres i que seria lliure circulació, etc. No? Ens ho van vendre, no? Quan va néixer, no? Els que van veure i vam créixer amb l'europeisme, amb l'euro i tot això, se'ns deia això. I ara estem veient que el tractat de Schengen, no? Que és quan poden bloquejar fronteres, doncs es fa cada 2x3 i amb qualsevol tipus d'excusa, alarma terrorista, etc. I que en canvi són els diners, no? Que poden anar per tota la Unió Europea, sinó els tràfics de capital, no? I la gent que té capital pot fer transaccions monetàries sense pagar cap tipus d'arancel, no? Per tant, el que es van vendre de que no hi havia fronteres no era tant per les persones, sinó pel gran capital, no? I això és com s'està configurant la Unió Europea cap endins, o sigui, no hi ha lliure circulació per a tothom que viu a Europa entre els clubs, entre els estats membres, doncs de cara en fora, no? De cara en fora de la Unió Europea, Europa és una fortalesa i tant totes les fronteres que toquen amb Àfrica, amb Orient Mitjà, són llocs de conflicte on mor gent cada dia que si el seu delicte per patir la pena de mort que pateixen cada dia les fronteres és simplement aspirar a viure millor dintre dels estats que formen part de la Unió Europea. És una vergonya que el nostre Mediterrani, que hauria de ser la inspiració i la identitat de la Unió Europea, sigui un mar tacat de sang diari per gent que vol venir a les nostres fronteres, que fugeix de les guerres que ha provocat els grans capitals que flueixen entre els estats sense pagar cap tipus d'arancel, i jo no sé com la Unió Europea se pot configurar així i que no ens caigui l'euro de vergonya. Què has fet tu com a dissenyador gràfic i com a activista per a solucionar aquest problema? Bé, doncs jo crec que són temes molt globals que no només passa a la Unió Europea, sinó que és com s'està configurant el capitalisme global, o sigui, el mateix que passa a les fronteres de la Unió Europea, també passa als Estats Units amb Mèxic, o sigui, són problemes molt similars, no? I que per tant hem de pensar globalment i actuar localment, no? Que era la màxima del moviment antiglobalització. Per tant, el primer que cal és conscienciar a la ciutadania, a la que tenim més propera, sobre aquest problema. I això vol dir també treballar en la convivència als nostres barris, no? Pensar que el nostre enemic no és aquell que té un color de pell diferent, que vesteix diferent que nosaltres o que parla una llengua que ens sona molt més estranya que la nostra, no? Conscienciar a aquest nivell més de barri, no? De que els nostres veïns són veïns perquè viuen al nostre barri i punt, i per tant doncs hem de crear aquests espais de convivència entre nosaltres. Jo crec que és en primer pla per crear una consciència, després per poder lluitar contra les fronteres, no? Perquè sota aquest discurs de que ens hem de salvaguardar i que per això s'han de crear fronteres i s'han de vigilar fronteres, després hi ha partits polítics, hi ha polítics feixistes que veiem que ja s'estan proliferant per tota la Unió Europea, sobretot pel nord de la Unió Europea, però també a casa nostra, i que s'ha de combatre, perquè són problemes que no només es veuen o pateixen amb la seva vida, la gent al Mediterrani i a les fronteres, sinó que després hi ha gent que ja viu, que ja ha traspassat la frontera, que ja viu a casa nostra i que està exclosa del sistema educatiu, del sistema sanitari, i que a més ha de patir la discriminació per part d'alguns polítics i d'algunes persones de casa nostra, no? Que el racisme al final és la política concreta del sistema de fronteres. Això també és combatre i això també és lluitar contra les fronteres, no? Llavors, potenciar l'activisme antiracista de barri i crear espais de convivència on a nivell local i petit doncs és molt important per a poder combatre això. Per tant, pensar globalment en el sistema de fronteres i actuar localment. Què podrien, potser la resposta ja està una miqueta inclosa per solucionar aquest problema hacia vessant de futurs dissenyadors gràfics, d'artistes? Jo crec que els dissenyadors gràfics tenim, se'ns forma
en aquesta escola i la nostra educació se'ns forma en crear les eines de persuasió per a poder convèncer la gent de que cal comprar un producte i no un altre, de que s'ha d'escriure un servei a un altre. Per tant, s'està educant a ensenyar una arma que és molt potent i que, per tant, com deia Spiderman, no? Un gran poder conlleva una gran responsabilitat. Per tant, els dissenyadors gràfics tenim un gran poder, que és el de tenir les eines per poder convèncer a la gent de certes idees o de certes necessitats que no són tals, i que normalment el sistema ens ho ensenya per a potenciar el consumisme, i que estem obligats a fer-ho perquè al final hem de viure de la nostra feina, però que per tant també cal que reservem unes hores de les nostres jornades per poder revertir tot aquest coneixement també en poder convèncer a la gent d'algunes idees i de justícia social i de llibertat, no? I per tant jo crec que és molt necessari i tenim aquesta responsabilitat dels dissenyadors gràfics perquè tenim una arma molt important i que hem de saber utilitzar-la amb responsabilitat. Ens hem de guanyar la vida, no ho podem evitar i per tant caurem en contradiccions i no ho hem de viure amb amargor, però crec que és important que destinem algunes hores també a treballar per la justícia social, i això vol dir apropar-se a les diferents entitats i moviments socials que n'hi ha de tot tipus, ONGs, plataformes, etc., i posar al servei d'una causa col·lectiva els nostres coneixements com a dissenyadors gràfics i com a comunicadors, creant imatges, creant materials, fent activisme a nivell de xarxes socials i també a nivell de barri. Podem dissenyar pamflets, podem pensar estratègies de comunicació, tot són coses que sabem i que les utilitzarem perquè algú pugui vendre algun producte i guanyar diners, i que jo crec que també ho hem de fer per tal que algunes idees tinguin futur.